Una llarga filera de gent feia cua diumenge a primera hora a la falda del Castell de Tona per veure la primera de les representacions del Pessebre Vivent d'Osona, que arriba a la 51a edició. Ho feien en l'única sessió diurna de les 6 que es faran, una proposta que es va idear arran de la pandèmia i que els organitzadors han decidit mantenir. Degut a la pandèmia vam veure que hi havia molta gent que, bueno, que els agradava el fet que el passeig es fes de diurn, que donava l'oportunitat als nois petits i gent gran que potser té dificultats de mobilitat per la nit, i això ha facilitat molt, doncs, que la gent pugui veure el pessebre i que d'altra banda, doncs, no podrien venir el dolor a veure. El pessebre manté l'essència, però aquest any ha canviat alguns diàlegs, com els de la primera escena, la del llibre dels profetes, la de les molineres, i ha renovat els actors de la dels dimonis. Tot plegat mou unes 200 persones. Encara ahir s'apuntava gent. O sigui, ahir a la tarda la meva dona anava al local del pessebre a buscar roba per veure si trobava roba per algú que a última hora ha dit «Ah, a mi em faria molta gràcia venir a vestir», no? I això vol dir que és una cosa que tira. Hi ha molta gent que ens ve de vestir que és del poble i molta gent de fora del poble, que s'ha d'agrair a tots ells, doncs, la seva col·laboració i les ganes de voler fer un pessebre en una època que estem a l'aire lliure, que fa fred i que tots tenim festes a casa. El Pessebre Vivent de Tona representa durant 6 sessions, però de feina per tenir a punt el Parc de les Feixetes, on es porta a terme, n'hi ha tot l'any. Durant tot l'any fem tasques més de petites infraestructures, de manteniment de l'espai, d'arreglar, d'arranjament de coses. Llavors, quan falten 3 mesos per començar el pessebre, el que fem és lliar el muntatge de totes les escenes. Tot el que és postís, hi ha moltes coses que sembla que són fixes de tot l'any, però són cases que s'aterren completament i queda tot destruït, no? I llavors l'any sobre es torna a muntar d'una manera, doncs, diferent. El recorregut d'entre 3/4 d'hora i 1 hora finalitzava amb l'escena de la casa de pagès, aquesta vegada també amb diàlegs renovats. El pessebre es podrà veure, però a partir de les 6 de la tarda, els dies 25 i 26 de desembre, i l'1, el 6 i el 8 de gener. En acabar, els visitants es podran recuperar del fred amb un tastet de pa torrat amb botifarra.